Begur no seria Begur si no parléssim dels indians. Segur que molts de vosaltres coneixeu la seva història, però realment sabeu tot el llegat indià que van deixar aquí, al municipi de Begur, amb gran valor arquitectònic i històric. Avui coneixerem les cases indianes, edificis d'estil colonial construïts per begurencs que van haver d'emigrar al segle XIX a les Amèriques per la crisi econòmica que s'estava vivint en aquell moment. I van tornar amb grans fortunes. El resultat? Les cases indianes. Però qui us ho explicarà millor no seré jo, sinó serà la nostra convidada, la Júlia Clavell, que és l'auxiliar de turisme de l'Oficina de Turisme de Begur. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Júlia, com estàs? Bé, molt bé, gràcies a vosaltres. Doncs el que veurem seran cases que ara mateix no es poden visitar per dins, oi? Exacte, són privades, la gran majoria hotels o restaurants. I quines són les cases que veurem? Perquè estem veient ara aquí davant que n'hi ha unes 3 cases, més o menys. Sí, tenim aquí ara mateix 4 cases indianes seguides, una al costat de l'altra, i ara mateix estem al darrere d'aquestes cases. Són els patis d'aquestes cases i afortunadament tenim molt bones vistes. I aquestes cases estem parlant de que es van construir fa quant de temps? Bueno, estem parlant de finals del 1800, o sigui, fa bastant de temps. I fa anys que es poden visitar, és a dir, abans es podien visitar per dins i ara, al ser privades, imagino que això ha quedat més reduït. Bueno, es veu que fa anys, durant la Fira d'Indians, algunes cases s'obrien i els propietaris les deixaven veure. Després també vam tenir la gran sort, com aquesta d'aquí, la Pere Roger, que estava en venda i llavors teníem les claus i la podíem ensenyar. Però ara, malauradament, la gent, la propietat, no se n'ha cansat, no ha volgut ensenyar més i aquesta també ja està tancada, ja no tenim les claus i ja no se'n pot visitar cap excepte l'Ajuntament, que també és una casa colonial. I durant la Fira d'Indians, la guia turística ensenya l'Ajuntament, la casa i explica tot el seu interior. I aquestes 3 cases que veiem aquí, quines són? Bueno, doncs aquí mateix la primera és la Vicenç Ferrer, al costat és Can Pi, l'altra és Pere Roger i l'última també és Pi, que eren germans. I què és el que fa particular en aquestes 3 cases? Bueno, evidentment que no és com la nostra, no? Per començar, amb aquests murals, aquestes arcades, aquestes grans galeries, després aquests patis enormes que tenen al darrere. Han anat canviant, evidentment, com podem veure, piscines no n'hi havia en aquesta època, però s'estilava molt tenir el seu hortet. I després aquests colors tan vius. Malauradament, la restauració, el manteniment d'aquestes cases té un cost bastant elevat i l'única que la mantenen força bé és la primera, perquè encara hi viu la dona del besnet i vol conservar la seva autenticitat. Ara estem al Camí del Mar i cap on anem ara? Quin és el següent carrer que visitarem on trobarem més cases indianes? Doncs ara mateix, clar, estem diguéssim a les afores, no estem just al nucli, al rovell. Llavors estem aquí per veure al darrere, però ara entrarem el que és al centre del poble i anirem a veure aquestes cases per l'altre costat, que és el carrer que nosaltres anomenem el carrer dels indians, per això, no? Perquè hi ha diverses cases juntes indianes. Ara ens trobem en una altra localització. Quina és aquesta casa i per què té aquest aspecte tan arquitectònic amb aquest estil indià? Doncs aquesta casa és la primera del carrer Bonaventura Carreras, que és la Vicenç Ferrer, i és al davant, o sigui, d'abans hem vist els darreres, els patis, i això és la façana del davant. I aquí a darrere tenim la placa amb l'explicació de la casa, la història en diferents idiomes. I un QR també que es pot descarregar amb el mòbil i és una audioguia. I aquesta placa la trobem a totes les cases indianes? Correcte. Sí que és veritat que hi ha algunes cases que encara no li tenen posada, però les més importants o que estan més ben conservades li tenen. Molt bé, doncs anem a veure ara la següent casa, que quina serà? La Pi, la Can Pi, que és aquesta d'aquí al costat, que com us he dit abans, n'hi havia 2 de germans, perquè aquestes cases pertanyien al senyor Carreras, eren terrenys, va construir les cases i després les va vendre amb senyors, també indians. I aquesta és la Can Pi, la del costat és la del Pere Roger i l'última també és els germans Can Pi.
I són cases que moltes elles per dins han estat reconstruïdes o remodelades, no? Imagino. Sí, perquè com tot ha anat evolucionant, ha anat canviant i clar, s'ha hagut de modificar bastanta cosa per tot aquest avenç que hi ha hagut. Tot i que ells van ser pioners en molts avenços, com la llum de gas, la il·luminació, però tot i així tot ha anat canviant molt. Aquesta, la casa de Campí, veiem que té el costum de tenir un hort a la part sud. A aquest hort estaven totes les cases indianes? Sí, o sigui, els patis de les cases normalment eren patis bastant grossos amb el seu hort, la seva palmereta i plantes exòtiques. Doncs, Júlia, anem a veure ara l'últim carrer d'aquesta ruta, que quines les cases que podrem veure. Una d'elles és Can Sora, si no m'equivoco. Sí, ara anem al carrer, que nosaltres l'anomenem el carrer del Casino, perquè la primera casa que trobarem és on hi ha el cinema actual, el cinema Casino, i l'última és Can Sora. Perfecte, doncs anem-hi. Ara ens trobem en una altra localització, a davant del Casino Cultural. Què fa especial en aquest edifici, Júlia? Bueno, aquest és un edifici que té molta història també, perquè per començar es va construir gràcies als senyors que van tornar de les Amèriques i és una de les obres benefactores que feien, com per exemple hospitals i escoles. Llavors aquest es deia el Casino dels Senyors, perquè al costat de l'Ajuntament actual hi ha el Casino dels Obrers i aquesta era només pels senyors. I la curiositat és que s'ha utilitzat la torre que hi havia en aquesta casa, que també era del senyor Carreras, indià, la pedra, i s'ha renovat, s'ha reconstruït en aquest edifici. Aquest edifici, ells el feien servir per esbarjo, per passar l'estona, per xerrar, balls, teatre, una mica de tot. I actualment és el cinema de Begur. Doncs nosaltres finalitzem el recorregut aquí, a la casa indiana de Can Sora, que, Júlia, aquesta casa és molt especial pels seus mosaics, no?, que podem veure que té aquí al seu pati exterior. Sí, aquesta és la millor, perquè la tens ben a propet, veient els frescos, com hem dit abans, a les galeries, que evoquen a l'experiència viscuda o els paisatges d'allà de Cuba, i estan restaurats, però tot i així s'han fet malbé, però encara conserven la seva essència, els podem veure bastant bé. A més veiem la forja, que és un dels aspectes que també treballaven molt, amb les inicials i la data de la creació. Perquè les cases indianes són un aspecte característic que fa que Begur sigui considerada, fins i tot podríem dir-ho, capital indiana de referència, no? De totes les cases que hem vist, quina creus que és la més especial o la que té més història? Perquè totes tenen una història, però la més especial o la més reconeguda, per dir-ho així, a part de Can Sora, que ja m'ho comentes. Complicat això, perquè no n'hi hauria una només en concret, n'hi ha diverses. Jo crec que totes al final tenen història. Totes han sigut de gent que s'ha aventurat a les Amèriques i això ja és bastant important, no? Hi ha molts que no van fer fortuna i els que van fer fortuna van edificar aquestes cases. Llavors jo crec que totes tenen història, no podríem dir una en concret. Doncs ara que s'acosta la Fira d'Indians, en breus, podem dir que és el cap de setmana següent, no? Com ho teniu? Tindreu rutes per cases indianes? Es podran visitar, imagino, que per exterior i l'Ajuntament per interior? Sí, durant la Fira Indians, sobretot el dissabte i diumenge, fem dos tipus de visites. La d'exterior, del patrimoni, ensenyant les cases colonials, que més o menys dura una horeta, i la de la casa colonial, que és l'Ajuntament, que és per dins. Perfecte, doncs Júlia, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos durant tota la visita. Gràcies a aquesta ruta per les cases indianes de Begur, ara coneixeu més història d'aquest petit municipi. I recordeu que, com cada any, el primer cap de setmana de setembre, Begur es transforma per viure un període històric que ha deixat empremta en aquest poble.